Per nosaltres no són usuaris, o sigui, formen part de la meva família amb ells. Estic 6 dies dels 7 de la setmana amb ells. A vegades estic més amb ells que amb el meu fill, quan no em toca guàrdia. O sigui, per mi no són gent que entra de pas, no? Per mi formen part de mi. I això és molt... no ho entenen. El meu fill, per exemple, la primera persona que li va dir iaia va ser una usuària d'allà. Formen part de la nostra vida. No som pacients d'un hospital que no es coneixes. Treballat 10 anys amb UCI, sé el que és. Però no, no són gent de pas, no? Formen part de nosaltres. I després veus les tele, les notícies, que... com si fossin assassins, com si els deixessin morir. No, no, potser aquesta gent tindria que vindre a passar un torn amb nosaltres.